Tens filmacions de la nostra ciutat? Vols compartir-les amb nosaltres? Fes com el Jacint i la Marta Pons, que ens han cedit una pel·lícula enregistrada per un familiar seu durant el Mataró dels anys 60. Porta'ns les teves filmacions i et farem un vídeo com el que veureu a continuació. Mataró Retro, films del Mataró d'ahir. Aquestes pel·lícules, la màquina era del meu tiet, Guillermo, i quan ell surt, llavors les gravava jo, però normalment les gravava ell. I ens l'ha subministrat la cosina, la Lisa. Hi ha una part de la plaça de Cuba que en dien abans, la plaça dels Caiguts, que és la plaça de les Tereses, hi ha el Torrent, hi ha el carrer Balmes, que és allà on hi vivíem, hi ha el carrer Argentona, també, i llavors hi ha les Caputxines, que quan es feien la bendició de la Palma, i hi ha també alguna comunió del carrer Sant Josep, que inclús es veu el lletrero de la pasteleria Godellol. Ara veureu unes imatges de quan jo era molt petita. Surt al Parc Municipal de Mataró amb els meus germans, els columpios, i surto jo a la panxa de la meva mare. D'això fa 48 anys. I després veureu unes altres imatges, jo només surto 2 vegades, al carrer Balmes, al final de la cinta, que jo em porta el meu pare o la meva mare en braços, no recordo bé, porta un gorret blanc i llavors devia tindre uns 8 mesos. Soc la petita de 10 germans i penso que aquesta cinta és perquè és molt maco recordar una mica Mataró antic i és un record que es pot compartir. Les filmacions aquestes les va fer el meu tiet Guillem. La majoria, jo anava sempre amb ell i quan ell surt a les pel·lícules m'hi posava jo a filmar. I alguna d'aquestes és precisament una, la que surt quan feien la punta de Roques de Mataró, al costat del Nàutic, que es veu el club nàutic quan s'està fent encara. Inclús em sembla que surt una mica un detall de la torre del gas de la fàbrica de gas de Mataró. I per això estàvem quasi tots els cosins que sortíem i quan fèiem les comunions, els dies de venir a la Palma o al parc, sortíem molt junts, molt en família. I per això hi ha quasi tots els cosins que són de l'edat de la Marta i una mica els més grans són els que surten.
Tens filmacions de la nostra ciutat? Vols compartir-les amb nosaltres? Entra a la nostra plana web i informa-te'n. Mataró Retro, films del Mataró d'ahir.